de la Ser de la Condomina de Múrcia en un resultat que sembla curt per als mèrits d'un i d'altre equip. Als 8 minuts, lliure directe per part del Múrcia que trau Balaguer i amb apurs ha parat en Ramon. Sant Roman l'ha tastat de resta posició al quart d'hora i el valor ha eixit alt. Gallastegui una volta més picant el perill en la porta del Llevant i en esta ocasió ha respost molt bé Ramon. Balaguer una volta més xapant l'àrea del Múrcia i finalment en dos temps ha parat Ramon. El minut 29 del primer temps ha arribat la primera acció ofensiva del Llevant després d'esta pica baralla. Ha sigut una cavalcada de Gallego que se'n va molt bé del seu marcador, però finalment ha parat Duro, que ha sigut molt valent. Curado per part del Múrcia ha pogut ficar perill, però l'acció ha sigut conjurada per Ramon, que ha parat en esta ocasió molt bé. Un minut després, xuta Molla, Ramon rebutja, la jugada que continua per rodalies de l'àrea del conjunt granota i finalment la mateixa no ha tingut conseqüències per al portal blaugrana. Al final de la primera part, empat a 0 en el marcador. En la represa, l'únic gol del partit. Minut 5, un gol de Xolo. Se va molt bé del seu marcador Parris i davant l'eixida de Ramon l'ha batut. L'únic gol del partit que ha suposat el Múrcia guanyar el títol. Haurem de nou la repetició amb Xolo. El veterà jugador ha demostrat que encara és capaç de jugar al futbol amb eficàcia. La següent jugada ja correspon al Llevant en este segon període i finalment a la treta del córner ha parat el porter del Múrcia, com també ha parat Ramon una bona acció de Xolo. Minut 27, ocasió del Múrcia, en Ramon ja batut, ahí està Molla, llança molt fluix i Llorenç ha tret de davant els pals. I el pitjor del partit, en el minut 33, la lesió d'Albeda. D'esta forma, sembla que Portuït ha caigut sobre el terreny de joc i el jugador del Llevant s'ha retirat amb llitera. Ja en temps descompte, este xullunyà de Molla l'ha parat Ramon. I l'expulsió de Sergio, en pressió a un contrari, d'esta forma, davant l'àrbitre pràcticament, sobre Xolo, així ho ha entès almenys l'àrbitre, el senyor Joc Andreu, del Col·legi Català, i ha enviat a Sergio cap als vestidors. Al remat, domina el Múrcia